casa és petita per la colla que érem, però s'hi vivia molts moments d'alegria. Ja no els tinc, ni el pare, ni la mare, ni el germà. Cel, cistella, casa. M'he quedat sol. Quan et tornaràs, llavors, veiem, llavors t'ho podré dir. No crec que ja sigui a la meva Ítaca, sinó que rodo per una terra estranya, perdut